Ai, però sí que ara no he passat per la torre. Torre, buenos días, Sister 8168 de secuencia de tráfico de Speedbird, listo salida. ¿Están listos para que les ponga un ready? Sigue apareciendo nosotros aquí 1521. Aquest és el Marc. Ara no el puc molestar perquè està treballant i em sap greu. Perfecto, Iberia 1601. Puesta en marcha aprobada en el 202. Però el molestaré. Mikey, retroceso en 217. Buen vuelo. Mikey 217, muchas gracias. Com va el trànsit, Marc? Hi ha molt de tràfic a Barcelona. Hi ha tant de tràfic que no poden sortir tots a l'hora que volen sortir. I llavors... Buenas, del Vueling 20 Fox Juliet en el 282 con información. Us aviso, parlar amb aquest home és molt Vueling difícil. 20 Foxtrot Juliet, muy buenas. Pues de momento copien autorización a Granada, pista 25 izquierda. Si això al final no es compleix... Hola, cuéntame. És que no acaba ni una frase. Uy, pobre, vale. Cuéntame. ¿Firmaste el briefing, no? Sí, está todo. We are Boeing 744, sending point. Te digo una autorización al partido, a las 15 tenemos 60 horas aproximadamente, vale todo hasta las 10. Vale, visto. O sea que bueno, estará... Vale. Sí. El AL 804, muy buenas. Behind the departing ambulance traffic. Line up and wait, runway 25 left behind. Aquí estem fent moltes coses alhora. Ja es veu. Apuntant l'hora d'enlairament, parlant amb el pilot, escoltant el que et diu el supervisor, apuntant a la fitxa mentre parles. És el que es diu escolta activa. Nosaltres hem de poder estar donant una instrucció a un avió i escoltar un company que ens està parlant per aquesta consola d'aquí. A veure, no vol dir que jo pugui escoltar perfectament dues converses a 10 metres una de cada... No, no soy Jason Bourne, però, joder, sí que podem, més que la gent normal... Això em va molt bé a casa, eh? Ah, sí? Per què? Quan estàs al dinar de Nadal, pues, estàs parlant amb ton pare i ta germana està dient alguna de tu, sempre pots dir... ¿De qué vas? ¿De qué vas? No.